l'avi Torrent de Fernando Puig Parra. Fernando Puig Trompa. El fill del tío Emilio. ¿Y de Fernando? Sí. Fill del tío Emilio. No. No, el net. Net, sí, net. Yo siempre que venía Fernando a Torrent, él me tocaba, yo anava a l'estació a esperar-lo. El pare. El pare, és. Te tocaba Clainet o Tocava Requinto. Clainet. Clainet. La banda... La banda del Rei. La banda del Rei. Sí, que se m'ha en un viatge. Què? Tinc un accident en un viatge. Quan se compra cotxe, a pocs viatges... Mataven el cotxe.